A priori, l'hoquei Olot té aquest cap de setmana una bona oportunitat de tornar a sumar punts a l'hoquei Lliga Plata, davant un Vilanova que encara no ha guanyat cap partit aquest curs. Jordi Garcia, però, alerta que el rival d'aquest dissabte ha perdut els seus duels per pocs gols i que busquen un punt d'inflexió que els pugui capgirar la dinàmica. Per l'hoquei Olot, el partit podria anar bé per distanciar-se una mica de les posicions de descens. Ens toca un rival complicat, però un rival directe, que aniria molt bé treure els 3 punts allà, tot i que sabem que serà molt complicat perquè és un equip que ha perdut molts partits, però els ha perdut tots d'un gol. No han tret cap punt, però potser canvien la dinàmica, guanyen un partit, espero que no sigui aquesta setmana, però guanyen un partit i el següent també tornen a guanyar i estan completament diferent del que estaven del que estan ara, saps? Segons el tècnic de l'hoquei Olot, és un equip que té un estil de joc senzill, però tot allò que ho fa bé i espera un rival més aviat defensiu. I que és un equip que defensa molt bé, que té molt clares les coses que ha de fer i és un equip que pel que he vist amb els partits que han anat jugant, és un equip que es tancarà darrere, que aprofitarà errors, aprofitarà les nostres contres. Els olotins visitaran una pista on l'afició també apreta de valent. Ho faran sense Joan Sedano, que està pràcticament recuperat de la lesió i està agafant minuts amb el segona catalana de moment, a l'espera que pugui tornar abans o després de Nadal. El duel es jugarà dissabte a les 9 del vespre.